En el marc del Dia Mundial del Dol Gestacional Perinatal i Neonatal, que se celebrarà el dissabte 15 d'octubre, l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha habilitat al municipi un espai perquè a les famílies que han perdut un nadó durant el període de gestació, en el moment del part o poc després de néixer, puguin recordar el seu fill o filla. Com que és una mort molt silenciada i molt invisibilitzada, pensem que ja que no els poden registrar i no consten com en lloc, doncs aquí puguin tenir un espai físic on anar, no? I emet, doncs tenir per ells un reconeixement, no? Arrel de les famílies afectades, del programa que vam fer, no? De les nostres estrelles, també vaig creure oportú doncs, proposar-ho, no som els únics, hi ha molts ajuntaments que ho estan fent i que ja ho han fet, i creia que aquí doncs, també podíem tenir un espai ben bonic. La Bàrbara Mas, precisament, va ser qui va proposar crear aquest espai commemoratiu a la Regidoria de Benestar Social. La Bàrbara ens va fer arribar aquesta necessitat de les famílies que ella tracta, que seria una cosa bonica, jo crec que és un deute que tenim tots, no? De la societat i les administracions. És fer un petit homenatge perquè tinguin un espai de reflexió, d'oració, de record, aquestes famílies que han perdut un nadó doncs, al moment de la gestació, al moment del part, o poques hores després del part, que no tenen la consideració de persones humanes per ser enterrades. Més endavant, el que tenim previst és que les famílies que així ho desitgin puguin, a través d'un element que hem pensat que sigui una estrella, totes iguals, que puguin posar el nom i la data, doncs posar-la, no?, al voltant de l'estàtua. Aquest espai està ubicat al cementiri de l'Hospitalet de l'Infant, en un lloc ben visible. L'escultura, obra de l'empresa local Les Formes del Hierro, representa una mare i un nadó i l'acompanya una inscripció amb un poema. És un poema meu, per tant és totalment personal i és la meva vivència. En aquest sentit jo ho vaig proposar, no perquè ho posessin i els hi va agradar, perquè creia que... Vaig fer també com una mini enquesta amb algunes famílies perquè el llegissin i perquè si se sentien identificats, no? Perquè crec que és des de la primera persona on l'altre es pot sentir més acompanyat, no? Que ho has viscut. I són quatre línies que fan referència doncs, a les meves estrelles, no? Als nens que he perdut, i vaig pensar doncs, que seria la manera de, també d'honrar-los, no? Què més? Un espai per a tots els nadons, els estels i les cuques de llum, les libèl·lules que ens han regalat tant d'amor en un temps tan breu. T'he compartit molt a poc, t'he anat nombrant suaument i ara no puc emetre so, no hi ha força dins meu. Encara present, molt efímer, sense alè, sense ritme i tot en el silenci trencador. Et proclamo davant de tothom, però no et veuen, sense presència, i segueixes aquí, amb mi, amb tots, sense pes ni volum, present.